El Fraikin Balomano Granollers va anunciar aquest dimecres al vespre el primer fitxatge per la temporada 2019-2020. Es tracta del primer a línia argentí, Nicolás Bonanno, fins aquesta temporada al Bada Huesca, on ha jugat les darreres tres campanyes, aconseguint en aquesta darrera fins a 86 gols. Bonanno és un lateral esquerre amb habilitats defensives i unes condicions físiques destacables. Amb 28 anys, 99 quilos i 1,98 m, l'internacional argentí aportarà alçada i físic a la defensa i a l'atac granollerí. Una incorporació que el club va anunciar juntament amb les renovacions per 2 anys de Mamadou Gassama i Adrià Martínez i per 1 any d'Osvaldo Dos Santos, Ivan Popovic, Marc Guàrdia, Sergi Franco, Marc García i Edgar Pérez. A banda, també han confirmat la continuïtat una temporada més d'Antonio Rama i David Ginesta a la banqueta granollerina.